Hola, bones, tornem a estar World of Tanks en català i us haig de comentar bastantes coses. Una d'elles és que ja està a punt de sortir la 9.14, que és la nova versió del World of Tanks, on afegiran per fi, ja en tenim unes ganes immenses, on afegiran per fi les noves físiques. Les noves físiques i nous sons, també. Les dues coses, doncs, seran ahir el boom d'aquesta versió. No afegiran, que jo sàpiga, vaja, cap tanc nou de cap tipus. No sé si hi ha algun premium, però no estic segur. Sí que hi ha més models amb HD, això ja ho van ensenyar, ho hem anat veient. I pues això, noves físiques, que ja les vaig provar en la prova pública, vaig estar al límit de provar-ho, perquè en el mateix dia que ho vaig descarregar, aquell mateix dia al vespre ja deixaven de... es tancava el server i tot, o sigui que pels pèls la vaig provar, però vaig aconseguir provar-ho i la veritat és que mola un huevo. I llavors tenim el tema dels sons, que els sons ja no m'han agradat tant, els noto com massa... no sé, com massa xivar, no sé com explicar, una mica... massa... no sé, no m'acaba de convèncer, però bueno, ja anirem veient. Suposo que és d'acostumar-s'hi i ja està. Potser hem de polir alguna cosa, perquè hi ha alguns sons que se senten molt, alguns que no tant, i... bé, en fi, no sé, però el que sí que està guai és que han pogut... o sigui, han adaptat molt bé els sons en el que, per exemple, el so dels motors dièsel ara es podrà distingir del so dels motors de gasolina o algo així, no sé, jo no hi entenc de res d'això i tampoc m'importa, però bueno, que ho facin més, que facin el so almenys del joc i aquestes coses més reals, no fa que li doni un toque, ja que és un simulador de tancs aquest joc, doncs almenys que això també s'ocorri una mica, que la veritat és que sí que faltava algú més així. Tal. Els canons també sonen molt diferent, molt diferent. I bueno, tu, ja us ho ensenyaré quan hi arribem, perquè penso que en principi sortirà la setmana que ve. Ara som al cap de setmana dia 20 o 21, no 20, penso que avui som 20 i demà serem 21, el cap de setmana aquest dissabte, diumenge 20, 21, i en principi la setmana que ve hauria de sortir la nova versió, o sigui que bueno, ja sabreu. En fi, anem a comentar pues, les partides d'avui. Avui tenim aquest desafío de fin de setmana, que és de carros pesados. També tenim aquest que és per fer-lo amb la resta de tancs, que és bàsicament destruir 3 tancs pesats, i llavors doncs te donen això. I en aquest cas m'agradaria fer aquesta, aviam si ho aconseguim, almenys arribar pues, jo què sé, a fer-ne unes quantes, que no és massa difícil. Simplement és arribar amb un tanc pesat a fer 25 batalles, les quals has de guanyar-les totes i quedar entre els 10 millors. Si vas puntar més o tal, i et van donar al final una barra de càrrega per carros pesats, que la veritat és que no està gens malament, només la podem fer una vegada, i bueno, doncs anem-lo a fer. I què millor comprovar ja, doncs, bueno, complir aquesta missió provant aquest tanc tan meravellós que és l'IS-3, que no sé jo exactament quina és la situació actual de l'IS-3, però sé que almenys anteriorment era un molt bon tanc. No tinc absolutament res, o sigui, ve d'estoc de... va, d'estoc, sí, va, d'estoc, sí, de fet, pràcticament d'estoc de l'IS, amb aquestes cosetes només, em falta tot per desbloquejar. El gran canó de l'IS-3 també l'haig de desbloquejar, però en fi, paciència. I com veieu, la tripulació la tinc a fondo, perquè és una cosa que vaig tenir en compte a l'hora de desenvolupar-me aquest tanc, i va, doncs anem a fer una batalla i deixem-nos estar d'hòsties, que tenim molta feina temps a fer i poc temps per fer-la. Penso que faré el vídeo també de 30 minuts. Segurament se m'allargarà més com de gustum. Bueno, batalla de tir 8, que això sempre és un bon inici, ja sabeu, si som tir 8, evidentment. Tenim un altre IS-3. Bueno, bastant igualada, sembla. Tenim un tir 8 més que els altres. Però ja veurem com influeix això. Jo crec, he fet unes miques d'hipòtesis, jo crec que el tema... hosti, tenim dos tirs 7 més? O sigui, hi ha un tir... tenim cert més avantatge nosaltres. Però mai se sap, perquè jo m'he estat fixant i normalment anem cap allà. Els matchmaking aquests que estan fets d'aquesta manera, que sembla que siguin injustos per un equip, realment no ho són, perquè hi ha molts tancs que solen ser d'estoc. I és molt diferent tenir un tanc d'estoc que no pas tenir un tanc doncs ja millorat. Per tant, jo crec, no sé si es fa així, però...
fa pinta, bueno, no sé, no crec, perquè la veritat és que ja ho haguessin dit per algun lloc i tal. Però podria ser possible que fessin això, que els tancs que no estiguessin del tot desenvolupats, o sigui, amb tots els mòduls desenvolupats, doncs tinguessin una probabilitat de sortir en batalles d'aquestes de... que semblen desequilibrades. Però bueno, no sé, això són foteses de la vida. En principi és un bon... Ens ha donat una bona partida, diguéssim, un mal equilibri pel seu costat, pel costat d'enemic, o sigui que ens afavoreix a nosaltres, bàsicament. A veure si podem fer alguna cosa per aquí. L'Is ja sabeu que té un blindatge frontal molt bo, una torreta molt bona. Aquesta no és la millor torreta, aquesta em penso que encara em poden penetrar per davant, però la que és bona bona és més difícil de penetrar encara. Anem a seguir aquest d'aquí. La millor opció per a l'Is 3 és ficar-se de frente. Ale, hòstia, per aquí. Si et fiques de frente, com que aquest blindatge, aquest frontal de l'IS 3 ja té... Hi ha artilleria? Sí, oi? Sí, hi ha una artilleria. Ojito, doncs. Com que aquest frontal ja té inclinacions, no has d'inclinar el tanc per cobrir-te més. Simplement, doncs, has d'esperar que faci la seva feina. No el dispararé, perquè igualment és perdre el temps. Ja m'he esquivat dos cops, si podeu veure. Si podeu veure. Uf, quin parpàdio. Del frontal, segurament. El piercing també, la superfície li estan fotent fort. Hòstia puta. Lisso, xaval. Li ha d'haver cardat en tot el... Oh! Anem a retrocedir una mica. Si us fixeu, tots estan molt enrere i no convé avançar massa. Perquè si ens... Si marxem del grupillo, ens rebenten. Ara feia un temps que no jugava excessivament massa, eh? De fet, l'altre dia se'n va marxar l'internet el dijous, aquest dijous. I a part de que no vaig poder penjar res, tampoc vaig poder ni jugar ni... Bueno, sí, vaig jugar, però a casa d'un meu amic, i vaig fer unes partidetes així senzilles i tal, però no vaig fer res extraordinari. I ara, doncs, bueno, avui és el primer dia que no jugo amb coses així una mica... Buah, tio, mira però on m'ha enganxat, xaval. Té collons, eh? La zona més cap a dalt del frontal de l'IS 3 sí que és més vulnerable. Però el pico que té... Bueno, el pico depèn d'on el pillis, també no t'avanci, eh? Oh, cabrons! S'ha girat just a temps! De puta. Oh! Ja està, ja m'atenen. Aquest falla, no sé per què, la veritat. Sincerament. Oh, què dius? Hauria d'haver tocat a la part de sota. Tio, em vull cobrir amb l'altre tanc, tio, però no hi ha maneres. Buah, tio! Re, tio, m'han rebentat. Si anem a una 8, què hables, loco? Estic una mica despistat. Perdre una de pasta, xaval. Sempre perdo un huevo de pasta, tio. Sobretot amb aquests tancs de tir 8... que estan en estoc. Però bé, per alguna cosa tenim la resta de tancs que... ens compensen. Aviam, podem fer ara, per exemple... KB2 fa un huevo... Mira, jugarem amb aquests 4, ja que tenim aquí aquests 4, però mira, farem aquests 4. Ja m'he pillat aquí tots els tancs pesats que tinc, que són aquests 4, només en tinc 4. Mireu que tristesa la meva vida. Anem a fer ara una RL, després farem un T29 i després farem el KB2, si tenim temps. No sé, bah, serà un vídeo llarg, jo què sé, què vols que et digui. No m'agrada fer vídeos llargs perquè llavors m'ocupen massa i tarda un huevo en pujar-se el vídeo a YouTube. Però en fi, joder. Bueno, la partida aquesta és tier 6, també ens afavoreix el tema aquest de que està bé perquè som a top tier. Bueno, no, top, no, top tier no, ojito, és tier 7, hi ha un tier 7, hòstia, no m'he ni fixat, xaval. Un IS i un E25. Molt d'ojito amb l'E25. Tenen ells un tier 6 més, que és el... Bueno, l'FB no, perquè l'FB es compensaria amb l'M44. No sé quin és el que tenen més. Però bueno, un huevo de pesants, ja esteu veient. Tots són pesants, menys l'Spotter, l'Arty i el cazacarros. I l'Ape. Ape. Apa, a apanyar-te. Hòstia, que ràpid va el KB2, xaval. Qui ho hauria dit? Va, però estem aquí en el mapa aquest, que no me convenç massa aquest mapa.
però bueno, no m'agrada, en general no m'agrada amb aquests tipus de tanc. Amb artilleria i tancs petits, pff, mira, encara amb artilleria sí, amb artilleria està bé. Tancs petits, buah, no, no, buah, no sé. I amb la resta, amb mitjans i pesants i cazacarros, pues no em convenç, no em convenç massa, la veritat. Amb la RL no porto el canó bo, eh? Porto el segon, em penso. O sigui, el penúltim, abans de pillar l'últim canó, el penúltim. Diria, que és el que treu 240-170, que és un bon canó, tot i així. I ja, pel tanc que és, jo trobo que és una penetració que no està mal i un dany que tampoc està mal. Com més millor, no? Però... Bueno, aquest tanc, un dels assos que té aquest tanc és el canó. L'últim canó que té és molt bo. Penso que té gairebé 200 de penetració i un dany, si fa no fa igual el que tinc ara, o sigui, bueno. Pim pam, toma de gasitos. Bueno, ens fiquem aquí amb aquest, amb el KB2. Uaaah, xaval! Vaya tela, tio, quin tanc era aquell, per cert. Un pesat, el KB85, l'ha rebentat amb un cop, tio. Ho devia fer en Premium, potser, de munició. Bueno, no sé, perquè li ha tret 800, no? En Premium no arribes a treure 800. Diria jo, opino. Oh, cabron, m'ha tocat aquí. Aquí m'ha tocat. I avui, per cert, han acabat... han acabat la final de Wargaming... Bueno, de Wargaming, no, de... No sé ni com es diu, és que no estic gaire al dia amb això del WOT, eh? No us ho penseu. Però avui ha acabat la final, estaven jugant avui, he mirat res, mitja horeta. M'agradaria haver-lo mirat tot, però no he pogut, no he tingut temps físic per fer-ho. Hola, macos! Hola, macos! Oh, estan tots aquí. Ah, te'n menges aquest, tu. Allà hi ha un KB85 molt simpàtic. Hi ha una arti, i a més no és una arti qualsevol, és una arti molt cabrona. Es fica aquest pel mig, perquè vol aprofitar. Fotem la zona baixa i li fotem. M'ha tocat l'FB, oi? Estic debilitat, no sé quin m'ha debilitat l'FB. Ah, no, coi, m'ha debilitat l'ARL abans. L'FB només m'ha tocat una mica. Veus que m'està disparant tota l'estona, la part baixa de l'OI? Ah, malament. La part baixa de la torreta de l'OI és més penetrable, eh? Mira, mira, mira com està aquí bombardejant el fill de puta, tio, que cabron. Quin cabronàs! Tio, de moment no ha tingut gaire sort, perquè està fallant tota l'estona el puto FB. Molt divertida aquesta arti, si mai teniu l'opció de pillar-la, pilleu-vos-la. Encara que no la vulgueu deixar en el vostre garatge, pilleu-vos-la perquè és un far de riure. Un far de riure no, però és divertida. És molt més divertida que la resta. En el sentit de que t'has de moure tot el rato i... no sé. Mola bastant, a mi m'amola. Em va molar. Me la vaig vendre perquè no me va convèncer lo suficient com per quedar-me'l, però me va molar. Fill de puta, tio. Bueno, una partideta molt escarosa. Hombre, FB! D'on surts tu? No! No, loco! Però no te fiquis a davant! Super hippie colgao! Bueno, passa més. La cúpula i ale. Sorry. Sempre s'ha de ficar això. Ja m'ataca en Quisquilloso, de vés a saber. Ole! Aquest ha sigut una mica de xurra, eh? Però bueno, estava apuntant a la part de sota del tal. I ho heu vist. M'ha atacat l'E25, si no recordo malament, eh? Perquè el tret no m'ha tret gaire vida. Ah, està allà, fill de puta. Hòstia. Va, està d'on, eh? N'hi ha un que està a base, que està capturant, que s'està deixant en evidència molt intensament, i l'altre està allà, que està fent-se un mano a mano amb el KB2, que diria que té les de perdre, però bueno. Ja s'apanyarà. Anem a base. I aviam si podem fotre un últim tret. He matat a 3 tancs, teniu-ho en compte, eh? A 3 tancs he matat. Que divertit. I no ha sigut el meu company. I això estava un toque, saps? Que dius, joder, xa. Ja
està duríssim aquest, no pot fer res, està acorralat de cap i peus. Si puc fer el cop de gra... Ui, no queda. El KB2 s'ha fet la següent baixa. La següent, la successiva, la conseqüent, la conseqüent no. Bé, ja no sé ni què dic, tio. És aquella hora del dia que estàs com mig tonto i no t'enteres, però m'està passant. Bueno, aquesta hem aconseguit fer un punt a la missió, no? Ens en falten 24. Perquè l'altra vam haver perdut, sí, la vista hem perdut. Multa, bla bla bla, tot el que tu vulguis. Sí, doncs classe 2, mira que no he quedat res i classe 2. Vaya tela, tio. Experiència, bla bla bla. Un punt. Hòstia, hem fet assistència assistida? ojito amb el que dic a vegades, Hem fet assistència assistida. Toma ja. Hem fet la medalla d'assistència, volia dir. No sé per què m'ha sortit. Vaya tela, no? Quanta assistència hem fet, tio? 1200, on te me va? Si m'ho fico aquí, jo no m'entero, tio. Bé, doncs mira, ha sigut millor del que m'esperava. N'hem matat 3, que ha sigut molt divertit. Tio, és que s'ha tirat enrere. Jo em pensava que es tiraria endavant per atacar el tio aquell, el T-150, perquè de res li serveix quedar-se allà en el mateix lloc. Bé, no ho sé. Potser pensava que més enrere hi havia més tancs enemics o ja... A partir de tir 9 ja estàvem tenint massa sort amb aquestes batalles. O sigui que ara ja toca aquí fer-ho bé. Per sort m'han tocat amb el T-29, que és el de tots aquells, dels 4 tancs que... Bueno, no, també tinc el KB-2. Però vull dir, és l'únic tanc que tinc ben entrenat, diguéssim. Li dono de menjar cada dia i el tinc ben adiestrat, no us preocupeu. Traga molt. No, ja, és boníssim el T-29, és un dels tancs que més m'han encantat. I amb els quals tu pots passar més pipa. Si veus que hi ha un tanc, encara que sigui de tir 400.000, bueno, ja, fins a un punt, els tirs 10, alguns te poden penetrar la torreta. Però si veieu que hi ha un tanc i teniu l'opció de... O sigui, si esteu així molt de frente i tal, t'hi acostes, t'encares la torreta amb la seva torreta i ara ja pot disparar, xaval, que no té collons de treure-te res. El problema està quan el cabron pot aixecar una mica més el d'això i te toca la cúpula aquesta. Hòstia puta. Quin parament més tonto, no? Quan te toca la cúpula de prou ja l'escala. Però bueno, tio, també pots somiar, no? Sobretot si us pilla amb una mica de... Si us pilla amb depressió favorable per tu, diguéssim. És boníssim. Pots fer unes partides, unes party hearts. I que destrueixin el tanc del nostre company. Doncs el fem servir com a búnquer i ja està. He disparat i se n'ha anat la bala. Volia tocar-li a la cúpula, que és l'únic punt feble. Hòstia, el revaloricé. Super France. Revaloricé. Aquí li he tocat a la part de dalt de tot. No és fàcil, tocar justament en la cúpula aquesta és molt complicada. Si mai us trobeu en aquesta postura de que... Massa tancs per aquí, tio. Si mai us trobeu en la situació de que un T-29 o un T-30 o un T-32 o algun tanc... O un T-34 també. Algun tanc d'aquests us fa la tàctica aquesta de fer veure només... Fer sobresortir només la torreta. Deixeu-ho estar, eh? No intenteu buscar el punt feble i tal, perquè és perdre el temps, sincerament. Jo mateix, ara mateix m'han rebotit un parell de trets, sense entrar-me en massa, la veritat. Precisament per això. I amb aquest del 110 aquest, que no se faci aquí el suïcida. Oh, ha sortit massa aquell. Oh, cables! Fill de puta! Està aquí darrere! Estan aquí, estan fent la party hard aquí. Ui, que s'encalla tot ara. Buah, doncs ara sí tenim un problema, eh? Ara això ens pot... Uf, si no capturen... Si no capturen tenim un problema bastant greu. Perquè estem aquí acorralats, bàsicament. Almenys jo i el meu compadre 110. Ens haurem de ficar... De fet, si ens fiquem així, enfocats cap allà... Oh, la 130! La 130, bueno, el 130. No sé si és un tio o una tia. No ho sabrem mai.
Oh, Dios. Bueno, simplement, pues, esperar que passin. Aquí, si no són gaire... Si són una mica llestos, el que faran serà assaltar i ja està. Ja és el que faria, eh? Assaltar. Una tirada per aquí. 300, déu-n'hi-do. Oh, l'han matat amb aquest. Oh, merda, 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 merda. Merda, tio. Em volia ficar darrere el tanc, però... Que va, ja ens han reiniciat base. Estem morts. Aquesta la perdem, eh? Està bastant clar que aquesta està perduda. La clau és el hill, el turó aquest, ja us ho dic sempre. En aquests mapes, una vegada domines el turó, com que el turó tens molts de... O sigui, pots disparar per molts llocs diferents, és una rició. O sigui, comences a disparar, jo sé, necessiten els meus companys, necessiten apoio a la zona de base, doncs surts per allà, fots algun tret, que en principi no te solen esperar, i si llavors quan allà et veuen, doncs te pires, te'n vas a una altra zona, fots algun tret, que te pintin per allà i llavors te'n tornes a anar a la zona de captura perquè almenys sabran els altres que l'última vegada has estat pintat per allà i potser es pensaran que no estàs apuntant-los amb ells. No sé si m'explico, però va per aquí la cosa. Bé, hem perdut, ja esteu veient, estava claríssim. Anem a fer amb el KB2 i si no fem res faré un altre amb algun dels altres dos que no he fet el part 2, ja està, vale? Portem 20 i pocs minuts. Aviam, tir 6, bien, perfecte. Va, ja sabeu el poder destructiu que té el KB2, és una màquina de matar amb un temps de recarga de 400.000 anys llum, no, anys llum no, perquè és distància, de molt, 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 20 i 30 segons, com l'Oi bàsicament. Avantatges que té de l'Oi, doncs que és més petitó, i té... em penso que té més precisió el seu canó, no n'estic del tot segur, però penso que té alguna més de precisió. Però no feu massa cas, eh? No n'estic segur. En fi, ja sabeu que és una bèstia, bé, una bèstia. Un tanc que si veus que t'apunta, millor aparta-te, perquè et pot fer insta-kill tranquil·lament. I molt divertit de jugar-lo per aquesta característica que té, igual que l'Oi. Tot i que m'agrada més aquest que l'Oi, no sé, del cert parc. L'Oi, és que és l'Oi, l'Oi aquest, l'Oi i l'Expoi, els dos. O sigui, l'Oi experimental i l'Oi, els trobo massa grossos, tio. No m'ha convenç que siguin tan grossos. M'agrada tancs més... És tan grossos, tio, ets l'objectiu number one per l'artilleria. Com que ja saben que, a més, aquest té molt de blindatge frontal i de la torreta, i darrere també té molt de blindatge, l'Oi. Ja saben que ets un objectiu molt més perillós que un... que un KB2 amb potència. Potència és més perillós, l'Oi, encara que no us ho sembla. El KB2, evidentment, també té molt de potencial. I per tant, sol ser l'objectiu primari de les artilleries. Allà un Cromwell que intenta sortir, el típic que es puteja aquesta zona d'aquí, que a mi no me convenç massa. Jo si sóc un spotter de per aquí... Normalment sempre m'agrada molt en aquesta zona, en aquest bàndol a defensar. Me fico molt en aquesta zona d'aquí enfrente. M'agrada molt anar-hi. Bé, de spotter sí que potser me ficaria més pel mig o tal. Faria algunes voltes pel mig, sí que és veritat. A vegades dic coses que no les penso, tio. Fantàstic. L'estuc que el tenim allà pintat. Tinc la... Ah, no tinc la bombilla amb aquest tanc. Ens podem pillar de sorpresa. Hòstia puta. La tancada padre. No hi ha objectius, veritat? Bueno. No tinc gran depressió, o sigui, aquesta zona d'aquí no m'afavoreix massa. Podria pressionar per aquí, també. Però tampoc me convença, no me convença massa, tio. Sempre me quedo molt amb aquestes zones d'aquí. Esperar algun tipus de tret. Anirà cap allà, anirà cap allà al final del turó. I aquests que treuen el cap, com l'Oi, veus, aquests que s'estan veient per aquí. I ara si li puc fotre algun tret. Com veieu, porto una bala de... que no és premium, una d'aquestes. La porto per si les mosques, per tenir-la. No és que realment sàpiga que la faré servir ni em trobi en cap situació, però... Mira, la tinc perquè sí, per tenir-la. Quan tingui més pasta i tal, que de fet ja m'ho podria ficar, però quan tal, me ficaré una de... Bueno, una no, unes quantes de premium. Ah, no puc baixar més. Vale, ja.
L'Oida ho està carregant, per això no guarda res. Hi havia el Panzer 4. Hi havia el pan... aquest d'aquí que s'ha pirat. Ah, que malament ho he fet, m'he ficat massa així, tio. Puta vida, au va, au va, què t'inventes? Què t'inventes més, va, inventa de més coses, una història, tal, bum! Joder! Error meu, perquè m'he ficat, mira, m'he ficat molt malament. Però en fi, sí, aquest també, bueno, sort que em té de mi de protecció, si no haurem la mateixa broma. Perquè és una broma això, que te disparin i et toquin el... quina ràbia em fa quan passa, tio. Bé, en fi, ja hem fet una partida amb tots. Anem a fer ara una amb el... o l'Istres o el T20, no, no sé. Anem a provar l'Istres, ja que... és el nostre tanc així nou, diguéssim. Anem a fer... anem a fer un Istres. Provant l'Istres. A més, necessito experiència, ja, vull dir... necessito anar pujant d'experiència per pillar el canó bo. Una vegada tingui el canó bo, ja tindré bastant solucionat. Que de pensar que aquest que tinc treu penetra 175, que per tir 8 no s'aguanta per enlloc. Tir 7 encara diria, vale, però tir 8, què va. El dany sí, el dany està bé, 390 està bé, un canó, doncs bueno. Tampoc és algo super extraordinari, però bueno, ja és lo normal. De fet, em penso que l'últim canó que té l'Istres també treu 390 o 400 poc, i bastant lo mateix. Bueno, altra partida de tir nou, però aquesta vegada som un tir 8, o sigui que tindrem més coses maques. I una altra vegada el mapa aquest dels tocacollons. Però vale. Tenim un objecte, el nostre, un objecte 7. Object 704, tant al nostre equip com a l'equip enemic, que és un tanc amb un canó molt bèstia, igual que el ISU, però no tenim cap, no hi ha cap ISU per aquí, o sigui. El T30 també té un canó molt molt perillós. T30 és bàsicament un T29 amb un canó de la hòstia. Punto final. Tal qual us ho dic, punto final, un T29 amb un canó de la hòstia. Perquè té el mateix blindatge, és exactament el mateix, però simplement canvia el canó, o sigui, ja m'ha dit. L'STU també m'encanta, també m'agradaria tenir-lo aquest, passa que és un tir nou i els tirs nous... me la porten una mica... no sé, no me convenç. Això de perdre pasta cada partida no me convenç massa, no sé si m'ho explico. Anem en aquesta zona d'aquí, tenim una artilleria que és la GW, és perilloseta, però en aquesta zona d'aquí, si ens fiquem aquí darrere la pedra aquesta, en principi no ens hauria de disparar. Aquí ja m'han pintat, segurament aquell de per allà, o vés a saber. Per aquí no m'haurien de fotre hòstia. I enfocant el meu frontal, n'hauria de tenir prou per esquivar-me alguns trets així de... hòstia puta. Ah, fill de puta. Fill de puta. Quin fill de puta. I a més jo tardo més a carregar, veu-te els pares. Oh, cabron, m'ha tocat pels pèls. Hòstia, mira on m'han... oh, les tres bales al mateix lloc, totes les pèls. Va, entra-me-la ara, fill de puta. Ah, pringat. Si et fiques en aquesta pose... hòstia, ha disparat ella o ha disparat l'altre, tio? Oh, no m'he enterat, suposo que ell, no? Per això se pira. Hòstia, una 50 per allà... Vale. Vamos! Oh, tots els pebrots! Què hables, puto loco? Hòstia, li he tocat just en el... no, que m'ha vist! M'ha clissat! No! Però no estava disparant un altre, tu. Cago en la puta. Cabron, tio. Tio, i així m'haig de pirar amb una derrota tan dest... com me l'ha enganxat, tio. M'ha enganxat per aquí. Filla puta. En fi,
Va, fem l'última, ara sí, va. Ara sí. Ara sí, va, que no es digui, va. He sigut el segon a morir, tio, que trist. Que trist. Encara no sé, no m'he acostumat al blindatge d'aquest tank. No sé exactament com... Perquè per el que veig per la part frontal així... Tal, me foten bastant. Hi ha una tàctica amb l'IS-3, que és la de ficar-te, o sigui, girar completament el teu tank i ficar-te al costat d'una casa amb el cul... Mira, hem guanyat amb el KV-2. No he fotut cap... Bueno, he fotut un tret, però em vaig haver anat al 8, o sigui que no vaig aconseguir la missió correcta. Mira, no he ni tocat a l'Eloi. Anem a fer aquesta, que el T29, que és l'última, i ho deixem aquí. Però això, et pots ficar d'una manera que... o sigui, encarant el cul a l'enemic, però amb un angle que de manera que no te'l puguin fotre i que quedi cobert el cul per la casa. I d'aquella manera és molt difícil que te penetrin, però molt, molt, molt difícil. T'han de, evidentment, t'han de flanquejar, no? O girar, o quedar-te pel costat, però o sigui, frontalment és impossible que te penetrin. Impossible no, és possible, però és molt, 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 molt difícil. O sigui que és una molt bona protecció defensiva, ficar-te en aquesta posició. Tot i que és complicada de fer, i bé, les típiques cosetes que té la... A més que col·locar-te pot estar molt bé, però a la que ja et flanquegen, després ho tens més fumut, perquè tens més punts febles a l'aire lliure i te rebenten. Bueno, ja sabeu que tenim el T29, i amb el T29 hem d'anar a pugibaixes, i els pugibaixes estan cap allà. O sigui que anem a aquesta zona d'aquí que hi ha més desnivells. En el mapa aquest que es diu Morobanca, mai ve pres cap nom de cap mapa, que t'ho dic en sèrio. No me'l sé, no sé, no se me queden. Una altra cosa que us volia dir, de veritat, ara vam ficar allò dels mapes que comentaven, aviam quins traurien, o aviam si us semblaven bé aquests mapes, tal, això ho comentava Wargaming a la comunitat, no? I al final han decidit treure, no, perdó, treure no, han decidit que ara modificaran, es centraran a modificar tres mapes que... Bé, no sé els noms, en fi, són tres mapes que ja que són els que van sortir premiats, entre cometes, a ser modificats, perquè eren puta merda. I són els que ara estaran per modificar i tal. I el que van dir que farien, bueno, el que van dir que farien, perdó, el que ja han fet ha set ficar una mini actualització amb el tema dels mapes, i ara tots els tancs de més de tir 4 poden aparèixer en mapes d'aquests de per exemple aquest mapa, que aquest mapa no podies aparèixer abans amb tirs 4, que és un mapa de tir 7, no? Diria que és de tir 7, o sigui, més baix de tir... de tir 5 no pots aparèixer, per tant tir 4 no pots aparèixer en aquest mapa. Doncs en aquests tipus de mapa ja no podies aparèixer en tir 4, i ara sí que podràs aparèixer, degut a això que us he dit precisament. Va, hem fotut allà un hòstia a l'IS, és un IS em penso, o sigui, no m'he enterat, i ho he fet així sense pensar massa. I ara tenim l'IS-2 que està aquí sortint una mica. Uf! Ens hem esquivat dos cops una mica de miracle, em podia haver fotut fora aquí, la veritat. I jo, evidentment, mira, l'IS-2 està en stock, bueno, està en stock, no té el bon canó almenys, perquè té l'asterisc aquell, allò que fiquen sempre quan no tenen... Va, això no són mods, si no teniu el mod, evidentment, no... No, no, no. Ah, tio. Tio, puta, hòstia, estan flanquejant, què plas. Que putillos. Joder, li toco la suspensió a tots els nassos. Au, va, tio, que tenia el canó enfrontat a tocar teu, tio. Au, va. Au, va. Però, tio, però on m'entren, tio? On m'entren? Algú m'ho pot explicar? Oh, però quina puta merda de partida final, tio. Hòstia, m'ha matat el Hamel, flipes, no podia anar enrere, no sé per què, intentava anar enrere i no podien, no em deixaven. No sé, 0-6 a més, vaja tela. Molt males partides avui, eh? Molt, molt, molt males partides. Quin horror. Bueno, en fi, passa el que passa. Ja us he dit, fa un huevo de temps que no jugo... Realment fa un huevo de temps que no jugo amb tancs d'aquests. Aquests dies he estat jugant únicament i exclusivament amb el Hetzer i el T40 per fer unes missions que hi ha entre setmana per aconseguir or, única i exclusivament amb aquests tancs.
Mira, hem guanyat almenys amb l'IS 3, hem guanyat també amb el KB2 i hem guanyat amb l'RL, o sigui que ens queda aquest d'aquí. I ara amb Monkey Madness em vol dir aquí quatre tonteries. Putos anglesos. Bueno, tu, me piro jo, doncs. Ens veiem. Fins a la pròxima.